pantalla de la Sort sabem que el sentit de l'humor de Groucho Marx el va acompanyar tota la seva vida, però no acaba ahí la cosa, perquè va fer que posaren un dels epitafis que més ens han fet somriure. Senzillament diu: disculpe si no malse. Acció! Amigues, benvinguts a la pantalla de la Sort, que encara no sabeu decidir si vindrà a concursar o no. Serà possible que hauré d'anar allí a tocar a la porta timbre per timbre? Apunteu el telèfon, 96 127 31 72, perquè guanyareu molts diners. Esteu perdent diners, quedant-vos a casa. Perquè David... Hola, què tal? Muy buena. Quina sonrisa, David, bueno. Però com... I David, que seriós. Ya estoy concentrado. ¿Ya? Sí, ya. ¿Ya no parlem, ja no diguem res? Ja estàs només preparat per a contestar les preguntes? Tampoco es eso. D'acord. Mira que és que volen tants diners. 2.505.500 pessetes tenen ja, però ells més i més i més. L'avarícia no pel saco, t'ho dic, David. Els és igual. A Paco i a Julio, hola, què tal? Hola. Això no els desanima gens, a que no? No. Ells van a vindre a per totes, van a fer el que siga el possible per a guanyar, sí o no? Sí, sí. Gustos de Paco, que és funcionari, li agrada el cinema clàssic, per exemple, con la mort de los talones de Hitchcock. I l'actor? Cary Grant. Cary Grant. I l'actriu? Judi Dench. Judi Dench t'agrada molt, d'acord. I a Julio, que treballa en Mercavalència, li agrada... Bueno, a ell li agrada Jean-Claude Van Damme. Sí. Que me guanxiva. Sí? Alguna pel·lícula en especial? No. Totes. Totes. Eres un fan. Sí. D'acord. Ja es conegueu una miqueta més, està un poquet nervioso, sobretot Julio, però ara mateix se li passarà. Primera pregunta. Comencem. Comencem amb la casella 14, que val 15.000 pessetes. Imatges de La Bamba, on apareix Lou Diamond Phillips, un actor que va treballar en Supernova, pel·lícula que curiosament duia el mateix nom d'una pel·li espanyola que va dirigir Juan Miñón l'any 92. Però recordeu quina famosa cantant va ser esta Supernova espanyola? Acció! Bueno, Julio, li has pegat fort, de veritat, però així t'has avançat, David. Marta Sánchez. Marta Sánchez va fer els seus pinets al cinema en esta Supernova, encara que no sé jo si hauria que consultar-li, que preguntar-li si haguera preferit a James Spader o al que li va tocar de company, a Javier Gurruchaga, no sé. 15.000 pessetes que enceten el marcador de David i de David. Avui la pantalla amaga la imatge d'un director espanyol. Director de cinema espanyol. David. Buñuel. No és Buñuel. Pregunta 2. Casella 5. I per 5.000 pessetes. Mari Àngels ens comenta coses sobre una pel·lícula que molts han patit en la seva imaginació. La película trata de una pareja que van a conocer los padres de la novia. Él es un poco torpe y el suegro es ex agente de la CIA, lo somete a un montón de pruebas. Él también comete un montón de errores, como destrozar el traje de la hermana de la novia, cambiar el gato, quemar la casa. Los protagonistas de la película son Ben Stiller y Robert De Niro. ¿Sabéis de qué película os estoy hablando? Crec que és fàcil esta comèdia. Quin és el títol? L'acció! Sí, quasi Julio a l'altra. A l'acció, però ja en mi ahí ha pulsat. D'acord? No estigues tan serio, Julio. David. Los padres de ella. Los padres de ella. Robert De Niro li feia la vida impossible a Ben Stiller per a veure si valia la pena per a la seva filla, com no. Les 5.000 en este cas per a David i David. Una casella que destapa que no dona massa pistes, és veritat, però és un director espanyol, el que busquem. No. Fernando Trueba. Tampoc és ell. Pregunta 3. Casella 1 i esta val 10.000 pessetes. Imatges de Fuera de Juego o Fever Pitch, una pel·lícula amb passió pel futbol que es va basar en un llibre de Nick Hornby. Este mateix escriptor va inspirar una pel·lícula de Stephen Frears on John Cusack sentia passió pels discos. Recordeu el títol d'esta pel·lícula de l'any 2000? Acció! Bueno, David
Jo crec que ja s'ha fet... Ara sí que t'has fet mal de veritat. Que exagerat eres, David, de veritat. David. Pel·lícula. Alta fidelidad. És correcte, és Alta Fidelitat. John Cusack, que sentia aquesta passió per la música, pels discos, tant que quasi trenca la seva relació amb la seva nòvia per culpa d'aquesta obsessió per la música. 10.000 pessetes per als Davids. Una casella més que destapa la pantalla, tampoc ajuda molt en este cas a descobrir la cara que amaga la pantalla, que és d'un director. Luis García Berlanga. Tampoc és Berlanga. I pregunta 4. També casella 4, val? 10.000 pessetes. Vegem aquestes imatges i després parlem. Aquí el jefe Leonard Biggs del Departamento de Policía de Lake Lucille. Si me dice lo que quiere, le diré qué puedo darle. Quiero que llene el depósito de combustible. Si en los próximos 5 minutos no ve un camión de carburante funcionando, será el responsable de muchas muertes. En estos momentos no estoy autorizado a satisfacer sus peticiones. Sugiero que mire por su ventana hacia el avión, justo delante del tren de aterrizaje. Acabo de ejecutar a 5 pasajeros. Ejecutaré a 5 más cada 3 minutos hasta que encuentre a alguien que esté autorizado a satisfacer mis peticiones. El film era Pasajero 57, una pel·lícula de Kevin Hooks, el mateix director de Fugitivos Encadenados. Eixa ens interessa. Concretament, una pel·lícula on al costat de la cadena estava l'actor Stephen Baldwin i a l'altre un que va ser Morfeo i també Otelo. De qui parle? Acció! Julio, Paco. Lawrence Fishburne. Correcte. Lawrence Fishburne era este actor amb presència que buscàvem. 10.000 pessetes que enceten el marcador dels amics de Giri Bella, que ja somriu una miqueta. Vinga, ara ja s'heu estrenat. I a més teniu l'oportunitat de descobrir un director espanyol. Nom. Un qualsevol. Pedro Almodóvar. Tampoc és ell. Pregunta 5. Casella 11, val 10.000 pessetes. Fotogrames de Reality Bites, una pel·lícula dirigida per Ben Stiller, realitzador també d'una pel·li on Matthew Broderick volia tindre televisió per cable i Jim Carrey s'encarregava de posar-li. De quina pel·lícula parle? Acció! Ui, quasi, Julio. S'avança David. Un loco a domicilio. Un loco a domicilio. I una més de les tantes pel·lícules on Jim Carrey fa les 1.001 carases que tan milionari l'han fet. 10.000 pessetes per als Davids, director espanyol que no vol aparèixer. Ahí ja hi ha una pisteta més. Qui podria ser? Un nom. Imanol Uribe. Tampoc és ell. Pregunta 6. Casella 3, val 15.000 pessetes. Forajidos va ser una de les pel·lis més conegudes de Robert Sidmark, un cineasta que en l'any 69 va dirigir Katia, pel·lícula protagonitzada per l'actriu que va ser Sissi Emperatriz. Qui és ella? Acció! Bueno, Julio, n'hi ha una lluita així molt forta de pulsadors, però David se deixa els dits. Romy Schneider. Romy Schneider era l'actriu que buscàvem, una de les millors actrius que ha donat el cinema europeu, sens dubte. Va treballar en moltes ocasions amb Alain Delon. Un final tràgic per a aquesta actriu que es va suïcidar amb 44 anys després de la mort del seu fill. Història tràgica. 15.000 pessetes. David, ara sí que és probable que ens donen més pistes. Sí que ens dona més pistes esta casella, el descobrir-la. Qui podria ser? Moncho Armendariz. Moncho Armendariz. És que el descobrir precisament esta casella que es veu part de la seva cara és correcte. 20.000 pessetes per a David i és que este curiós pentinat de Moncho Armendariz ha fet que el descobriren els nostres amics de València. Serà d'ell del que parlarem després, que serà el protagonista, com sabeu, de la decisió final. Pregunta 7. Casella 6 i val 20.000 pessetes. Molta atenció. Alias el Gitano és un film de José Giovannani, un cineasta que li va donar la primera oportunitat a una actriu francesa, una gran actriu francesa. Poc després va compartir cartell, aquesta actriu, amb Marcello Mastroianni i Michel Piccoli en La Gran Comilona, una pel·lícula molt famosa de Marco Ferreri. Però
Però recordeu el nom d'eixa actriu? Acció! I ara sí que pulsa Julio. Julia Pinós? No és correcte. El rebot, si el voleu. No. No el volem. David, no recordes el nom. Conteste jo, es dia Andrea Ferreol, esta actriu. Andrea Ferreol era una actriu que pot ser la pel·lícula més famosa que me recorden siga en esta de La Gran Comilona, també en El último metro de François Truffaut, per exemple. En este cas, les 20.000 les guarde per al pot de la decisió final i el que més em dol és que Julio, en este cas, que polsava amb tota la tranquil·litat del món, hem de restar del vostre marcador per haver contestat i tornem a començar de zero. No passa res. Ànim. Última pregunta d'esta primera part. Casella, 12 per 5.000 pessetes. Ell, l'home que busquem, no va inventar el cinema, però sí que va pujar al més alt de les cotes artístiques. En su compte, Marta. És un dels directors italians més importants de la història. Va néixer a Rimini i, a més de director, va treballar com a guionista. Va estar fascinant sempre per el món del circ i això el va plasmar en les seues pel·lícules, on figurava sempre un món de fantasia. El seu nom estarà sempre vinculat al de la seva musa i parella, Giulietta Massina. Entre les seues pel·lícules destaquen a Marcor i La Dolce Vita i ha guanyat en 4 ocasions l'Oscar a la millor pel·lícula estrangera. Sabeu de què director estic parlant? Marta ens ha donat moltes pistes, fins i tot títols de pel·lícules molt conegudes d'este gran director. Quin és el seu nom? Acció! David. Fellini. Fellini. Federico Fellini era en este cas. I ara Julio, que no s'havia atrevit a pulsar, i ara resulta que el sabies. A que sí? No? Segur? Vale. Així anar millor. Pues este Fellini va ser, a més, Federico Fellini, l'home que va inventar, d'alguna manera, la paraula paparazzo, que no paparazzi que coneguem ara, per a nombrar als fotògrafs, per a determinar... Ui, ja m'hi serà. Els fotògrafs que van darrere dels famosos, pues la paraula paparazzo li posais. 5.000 pessetes per a David i, bueno, el recompte de marcadors com que acabe molt pronte. Paco, Julio tenen una O i David tenen un poc més. Un poc més, unes 80.000 pessetes que, bueno, David somriu, però ara el cara a cara no se pensen que ho tenen tot guanyat, eh? Ara Paco i Julia ho demostraran, cara a cara. Bueno, Paco, Julio, no estigueu tan seriós. No s'enfadeu, que és un joc. Anem a triar casella i si voleu no arriscar-ho tot, no cal que demaneu la de 20.000. La 10. La 10. M'han fet cas, Paco. 15.000 pessetes, d'acord. Rafael ens va parlar d'una pel·lícula que a mi no m'agrada molt perquè és que és de bichos. Desde un país tropical aplega a un tranquil poble americà una aranya femella. La araña ha plegat al costat d'un cadàver i se va alimentant d'ell i quan aplega este poble crea una espècie de colmena d'aranyes, tornant bojos a tota la població. És una pel·lícula de bichos en la que el director Frank Marshall va debutar. El títol té molt a veure amb la por patològica a les aranyes. Sabeu de quina pel·lícula estic parlant? Que fàcil ho ha posat el nostre amic, que també dia ell que era una pel·lícula de bichos. Títol? Aracnofòbia. Correcte. Aracnofòbia era esta pel·lícula que buscàvem i així que torna a haver color en el marcador dels amics de Xirivella. 15.000 pessetes per als nostres amics. Ara triaran David i David. La 9. La 9. Ells sí que van a per la de 20.000. Ja veuré què tal se'ls dona. Imatges del funeral, una pel·lícula realitzada per Abel Ferrara. El mateix director de New Rose Hotel i de Addiction. 3 pel·lícules on apareixia una mateixa actriu. Una dona que s'enamorava de Wesley Snipes en una pel·lícula. I ja està. Qui és ella? Acció! Natasha Kinski. No. Rebot per a Paco i Julio. Ni idea? El funeral, New Rose Hotel, de Addiction. ¿S'enamorava de Wesley Snipes en una pel·lícula? Sí. No, passa el temps. Annabella Sciorra era l'actriu que buscàvem. Un dels últims treballs que hem vist d'ella ha sigut en Más allá de los sueños, la de Robin Williams, esta dels colorins. Restem dels dos marcadors, ja sabeu que el rebot és obligatori en esta segona part i tornaran a recuperar-se, espero jo, Paco i Julio. La 16. La 16, 15.000 pessetes. Imatges d'Entre l'amor i el
Juego, on veiem Kelly Preston, una actriu que va començar al cinema en una terrorífica pel·lícula de John Carpenter on ella tenia com a rival un cotxe, un Plymouth de l'any 58 de color roig. Un protagonisme enorme el del cotxe a la pel·lícula. Títol d'aquesta pel·lícula, acció. Christine. Sí, Christine, una pel·lícula on el cotxe prenia vida i a més està basada en la novel·la de Stephen King. 15.000 pessetes. Altra volta color i altra volta diners per a Paco i Julio. I aquests rebots horribles, eh? David, tria ara. La 7. La 7. Després parlarem amb Moncho Armendariz, que el tinc una miqueta oblidat. 20.000 pessetes. Imatges d'una proposició indecente, on apareix Demi Moore, una actriu que va veure com la seva millor amiga li va fer una proposició a Michael Caine, son pare d'ella, de Demi Moore, en una pel·lícula de Stanley Donen que transcorria a Brasil. Més o menys era la hipnosi, l'argument. Però recordeu el títol d'aquesta pel·lícula? Acció. Leon Rio. Leon Rio. Era esta pel·lícula de... apareixia Michael Caine i una joveneta que era Demi Moore que ens va sorprendre a tots en aquesta pel·lícula. Pugen els diners i ara sí que vaig a contar alguna cosa de Moncho Armendariz. Com que el director navarrès va tindre la seva primera oportunitat, el seu debut, diguem-ne, amb Tasio, una pel·lícula que parlava sobre la vida ordinària d'un carboner en la seva terra natal, però el seu moment li va arribar en Secretos del Corazón. Després vos conto. Paco, Julio, trieu. La 13. 13. 10.000 pessetes. Vicente Aranda va escollir pobles com Tavernes de Valdigna i Xeraco per a realitzar Celos. Poc després, altre director espanyol va decidir rodar part de la seva pel·lícula Son de Mar a Dénia. De quin director espanyol es tracta? Acció. Vigas Luna. Vigas Luna. Paco ahí tenia claríssim, no ha dubtat gens. Una pel·lícula, una història d'amor entre Leonor Walding i Jordi Mollach i el director Vigas Luna que torna a rodar al Mediterrani després de fer Bàmbola. 10.000 pessetes, Paco i Julio per a vosaltres. David. La 15. La de 20.000. Atenció a aquestes imatges i després pregunte. If you could only see me, I know exactly where I am. You wouldn't want to be me. Oh, I can assure you that I'm not the guy to run with, 'cause I'll throw you off the line. En el halcón inglès, Terence Stamp treballa a les ordres de Steven Soderbergh. L'actor ens va sorprendre a tots en un paper prou curiós en el que es revelava com tot un mestre del ball i la cançó. Recordeu aquest personatge en concret de Terence Stamp, és a dir, en quina pel·lícula? Acció. Priscilla, Reina del Desierto. Sí, era aquesta la pel·lícula que buscàvem, Priscilla, Reina del Desierto, una pel·lícula on feia de drag queen este gran actor i també en companyia d'un altre, Guy Pearce, que tampoc pareixia que li anava molt, que és l'actor de Memento, que ha fet últimament. Diners, 20.000 per a vosaltres, David i David. De Moncho Armendariz, vos havia dit que Secretos del Corazón és una preciosa pel·lícula intimista que amb la seva nominació als Oscars en qualitat de millor pel·lícula estrangera va estar a punt de portar-li al més alt. Paco, Julio. La 8. Les dos són de 5.000 i és el moment de la pantalla indiscreta. Atenció, Paco, Julio, fixeu-vos en cada detall. Endavant. La casa. ¿Sabes dónde estoy? Podría estar en cualquier sitio. Soy como el viento, nena. Sé dónde estoy. Estás detrás del sofá. ¿Qué? ¿Cómo lo sabes? Porque te estoy viendo los pies. Menut sàdic assassí este de Scary Movie que no matava ni una mosca i un dels motius era perquè jo crec que s'amagava malament. On? Detrás del sofà. Fàcil, no? Era esta. Darrere del sofà. Trobe que este era molt fàcil. Anem a comprovar-ho. Como el viento, nena. Sé dónde estoy. Estás detrás del sofá. Que desastre d'assassís. Els diners eren per a Paco i Juli. Queda una última pregunta per a David. A 2.
La 2, que val 5.000 pessetes. Ara tenim un film que es va fer famós gràcies a la parella protagonista perquè tenien una química especial. Escoltem a Eva María, que no soy yo. La película trata de una chica que se dedica a la prostitución, entonces se encuentra con un hombre que es rico y la contrata durante una semana y se enamora de ella, acaban enamorándose. Los protagonistas son Julia Roberts y Richard Gere. ¿De qué película se trata? Difícil esta ja me direu que és complicada. Títol d'esta pel·lícula, acció. Pretty Woman. Correcte, Pretty Woman, com no, este clàssic ja de les històries romàntiques. Richard Gere i Julia Roberts, i 5.000 pessetes que han pujat al marcador dels que són de nou guanyadors a la pantalla de la sort, David i David. I descobrim completament la imatge de Moncho Armendariz. Avui hi ha 40.000 pessetes a la decisió final, 2 preguntes que no s'han contestat al programa. Paco i Julio, de Xirivella, no se'n van amb les mans buides, faltaria, sinó amb 35.000 pessetes, i David, 115.000 pessetes. Paco, Julio, ¿ha estat un poc complicat o què? No, era fácil, pero son muy rápidos. Són ràpids i estan ahí superatents, veritat? Sí, sí. Molt bé, que disfruteu dels diners, gràcies Paco i Julio. I amb els Davids anirem a la decisió final, no sense abans recordar-vos el telèfon, 96 127 31 72. Descobrirem més coses de Moncho Armendariz a la decisió final. Moncho Armendariz és avui el protagonista de l'última prova. Hi ha 40.000 pessetes en joc, així que avui el panell estarà interessant, sí o no? Sí, molt. Ah, bueno, feu com l'altre dia, que ni una, m'enfadaré. Anem a descobrir preguntes i respostes a la pantalla. Molt bé, el director, Moncho Armendariz. Amb Jordi Moya ha treballat en quina pel·lícula? Huevos de Oro, Històries del Cronen, Tassio. Històries del Cronen. Històries del Cronen, marque. Nominat a l'Oscar, esta és difícil. Secretos del Corazón, Las Cartas de Alú, El Abuelo. Secretos del Corazón. Crec que esta me sona, Sí. Amb Lucía Jiménez, l'actriu, ¿en qué película? La Buena Vida, Silencio Roto, No se lo digas a nadie. Silencio Roto. Silencio Roto. I amb Antonio Banderas, en Too Much, 27 horas, Matador. 27 horas. 27 horas. Marcaré. Vore. Què fem? Canviem alguna o està clar? No, yo creo que están bien. Sí? Sí? Ell ho té claríssim que estan bé. Comencem. Amb Jordi Moya, Moncho Armendariz treballa en Històries del Cronen, correcte. Nominat a l'Oscar per Secretos del Corazón, que ho hem dit al llarg del programa. Amb l'actriu Lucía Jiménez en l'última de les seues pel·lícules, Silencio Roto. I amb Antonio Banderas ha treballat també en 27 hores, i és correcte, 4 esteles signifiquen que sí podem sumar 40.000 pessetes a una quantitat que és ja massa important. 2.505.500 dels programes anteriors, 115 de 8 més les 40, fan un total de 2.660.500 pessetes. M'ajudes? En tant de número, i jo, que no parlo a pressa, m'han dit, clar, m'enganxo. Bueno, molts diners per als nostres amics, un programa més en què demostren que estan a lo que estan, a guanyar ahí, a currar. Així que seguiu-los cada dia, això espere. I vosaltres des de casa animeu-vos a vindre a concursar. Adeu, besitos. Adeu.